Presentem a la 53a edició de la Fira del Llibre de València la memòria de les zones de Pepa Guardiola, que està publicat per Edicions Balandra. Una novel·la intimista, però també un reflexe d'una sèrie de personatges femenins al llarg dels últims anys de la història del País Valencià. Pepa, benvinguda a aquest Jardí de Vivers. Pepa i Laureana, perquè no podem parlar de la memòria de les zones sense parlar de Laureana. Moltíssimes gràcies, Manolo, per trobar-nos de nou. Sempre, en aquesta novel·la tan fantàstica. Sí. Presenta Laureana. Bueno, Laureana Martí és una dona de la meva generació, possiblement un poc més jove, la posa més jove, que per una sèrie de qüestions de la vida pues es veu obligada a anar-se'n de la seva terra, del País Valencià. I se'n va a viure a Florència, on refà la seva vida, fa un matrimoni, la seva filla, que tenia anteriorment, se l'endú. I quan la parella florentina es mor, pues, retorna a València, al País Valencià, no? Concretament a la Marina Alta, on està el seu poble. Amb molts dubtes, perquè no sap si, després de les vicissituds que va passar a l'hora d'anar-se'n, serà capaç de congraciar-se de nou, no en la terra, sinó en les amistats i en les persones que va deixar, i és ja tot el procés de retrobament, de refer-se, de retrobar les amigues, de reconstruir el seu passat i aplicar-lo a la nova vida que vol començar a viure. Una novel·la de mares i filles. Una novel·la de mares i filles de tres generacions. De la primera generació, la generació de la mare de Laureana, que és una generació educada dins de casa i que intentava educar a les dones tancades dins de casa, però que sabia, era conscient de que no tenien més remei que donar-los una abertura, però que de totes formes donava una educació molt estricta, no? I Laureana i tota la seva generació d'amigues, d'amistats, que és la generació que obre ja les portes, que ix al carrer, que comença a estudiar, que es busca la vida i que se n'adona de les grans restriccions i la falta de drets que tenen les dones i que intenta pues, caminar pel món obrint aquestes portes al carrer, ixint al carrer, omplint el carrer i defensant i reprenint tots els drets que li pertoca, tant a ella com a les amigues. Perquè considere que la meva generació és una generació que ha obert, més que obrir, ha eixit al carrer, hem pres el carrer, no? I que tenim moltes coses que contar. És una generació que canvia la generació anterior i que dona pas a una nova generació que ara se n'està donant que les llibertats que nosaltres havíem aconseguit són relatives, estan entre cometes, no? Que tenen que seguir lluitant amb elles. A més, estos personatges en un frex històric molt determinat, no? Perquè el llibre parla de Xamarina, però sobretot parla de la lluita antifranquista també a la ciutat d'Alacant, també a la ciutat de València, on Laureana té un creixement personal i un compromís polític que no li donava per la seva condició familiar la Marina, no? Com has treballat? Tu sí que dius, és una novel·la autobiogràfica, sempre hi ha alguns trets de la biografia de cadascú, però sobretot és una novel·la testimonial d'una època, no? És una novel·la que replega, jo dic que replega la gesta o l'èpica, és una novel·la èpica, i és l'èpica de la meva generació, de les dones de la meva generació, que efectivament vam viure moments molt determinants, que així com moltes es van mantindre a la rereguàrdia, moltes sí que es van llançar al carrer i van lluitar, i van des de la lluita antifranquista, des del moviment feministes, tot i que després, ja passada la dècada, entrada a la dècada dels 80, ocupen posicions ja professionals, de treball, i en l'època dels 90 ja s'integren més completament, no? Són dos temps, pràcticament, perquè és el temps actual del segle XXI, d'aquesta època del segle XXI, que és quan Laureana retorna, i el temps des de la infantesa, des dels principis de 60, fins a que Laureana se'n va
a meitat dels anys 90, que per a mi és una època molt, molt transcendent, no? És, agarra l'època del franquisme, el final del franquisme, l'època de la transició i els inicis de la democràcia fins als anys 90, no? Agafa tota aquesta època. Però també està l'especulació immobiliària en la novel·la. Sí, també, bueno, hi ha molts temes transversals que no formen el nuc de la novel·la. El nuc de la novel·la en realitat és conflictes que es planteja a Laureana en el seu entorn i, bueno, i el tractament que apareix, però sobretot hi ha molts temes transversals que estan solapats baix del llibre i que bé, afloren entre les pàgines conforme pugui ser el tractament del territori, el canvi d'una cultura agrícola i agrària de tota València, no? De finals dels 50, dels 60, al turisme, quan l'economia canvia per complet, una economia també molt, molt determinada, una economia domèstica molt determinada, on només es comptava en l'economia dels homes, a una economia en la qual ja participen les dones, la defensa dels drets de les dones, l'obertura, el feminisme, és dir, hi ha molts temes transversals que fluctuen. No? I la Marina quasi, i el paisatge com un personatge quasi més de la novel·la. Sí, en les meves novel·les la Marina és el personatge omnipresent. Dic, jo situo els personatges en un escenari i l'escenari sempre és un escenari proper que a mi m'ajuda a fer viure aquests personatges i la Marina. València, Alacant, també apareixen, lògicament. La novel·la va aparèixer fa uns mesos, ara se presenta a la Fira del Llibre de València, ja té una sèrie de lectors. Què feedbacks ha rebut dels lectors de la novel·la? Pues, la veritat és que la gent està entusiasmada, tant per l'estil, per les descripcions que apareixen de paisatgístiques i del nostre país valencià, pel tipus de llenguatge, pels personatges i després per la trama, perquè hi ha hagut algú que m'ha dit és quasi novel·la negra. Jo dic, home, novel·la negra no, el que passa que sempre tens ahí un nuc, no?, que fa que desperte l'interès, a part de l'interès que desperten els personatges. Però sobretot és una novel·la generacional amb moltíssims, moltíssims personatges. És un, i m'ho han dit, és un grup de personatges tots tramats en una sèrie de fils, units en una sèrie de fils que els engrandixen uns altres, no? I la mar, i les zones. I la mar. Sembla així, La memòria de les zones, una novel·la de Pepa Guardiola que des d'ací, des de les 53 edicions de la Fira del Llibre de València, convidem a llegir, no a fer un tast, sinó a llegir-la. A llegir-la. Un plaer com sempre, Pepa. Molt d'èxit en La memòria de les zones i altres novel·les que vindran, però sempre en la Marina, no? No, la que estic escrivint ara no és la Marina, no és un és una novel·la de literatura infantil i juvenil. És molt especial en uns personatges molt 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 especials, són personatges que no puc avançar, en una temàtica molt actual també. I és un espai universal, quasi diria jo, m'atreviria a dir. Doncs mentre ve aquesta novel·la que no està ubicada en la Marina, es quedem en La memòria de les zones. Un plaer. Bé, moltes gràcies. Bé, no m'agrada.